Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Les hace eso. Bé, doncs avui, què passa fora cotxes, featuring Josep Borrell amb el tema Les hace eso. Les hace eso. Bé, Jair, explica'ns què es cou avui a Forocotxe. Mireu, la pregunta que ens hem fet tots i no ens hem atrevit a formular d'aquesta manera que tenen ells tan màgica, no? Les que ha fet això? Les ha fet això? No, però ja arribarà demà o ja ha arribat i fem tard, com sempre, Forocotxe es va molt ràpid. La pregunta del dia era aquesta. ¿Pero cómo coño ha llegado Rajoy a presidente? És que és així, és un crit de desesperació, eh? Sí, perquè, a veure, l'home s'està desmuntant per moments. Ell és d'aquest perfil gris, d'estar en segon terme sempre, i arriba un dia que acabes governant un país. Sí. És aquell, algú que escrivia com el tio gris, el company de feina gris, que surt de... fan el sopar de feina, de final de curs, i la lia. I la lia. S'emborratxa i la lia parda. Doncs mira. Bueno, me quedaría aquí mucho tiempo. Mira, aquest. Bé, i algú preguntava això. Aquest és Mariano Rajoy. Sí, però això abans d'arribar a l'entrevista. A l'entrevista de Onda Cero, Clar, és que Rajoy està acostumat a les entrevistes de l'Herrera. Sí, senyor. Clar, sí, senyor. És que és una mica de massatge, no? És diferent. Allò és una altra emissora i és una altra tarannà, clar. És que en Rajoy tu l'has d'entrevistar en un sopar, home. Sí, home, que van fer amb el rei i amb Felipe González. Oh, sí, allò, Casa Lucio van anar. Ostres, tu, aquella cosa que si hagués caigut el sostre no hagués perdut res. Sí. Bueno, llàstima de Casa Lucio, que és un bon restaurant, em consta. Sí, és no que mai, no estic segur, crec que era Casa Lucio. O Casa Pepito. No, no sí, sí, crec que era Lucio. I ja els havien portat un platet de pernil per picar. Saps? A compartir, Això sí, estava allà al mig, un platet, allà al mig. Ostres, tu t'imagines que estàs assegut d'una taula amb el rei, l'Aznar? Estires el braç per agafar pernil. I just en aquell moment... Les hace. I en aquell moment... Topes amb la mà del rei Aznar. Anàveu a agafar el mateix tall de pernil. Home, doncs l'agafes i li poses tu a la boca. I després... Majestat, por favor, és suyo. Abre la boca. Sí, i li poses a la boca i després li poses el pernil. Vinga, anem a veure com han respost aquestes persones de Forocotxe, a com coño ha llegado Rajoy, presidente. Ai, sí, que ens interessa molt. Ho ha resumit perfectament i ha dit, pues muy fácil, porque hay gente todavía más corta que él que lo vota. I és que això és així de fàcil. Bueno, sí, i no hem de descartar. A vegades hi ha el vot ocult i a vegades hi ha el vot per pena. Sí, que votes el sí, que et fa més pena. Sí que és veritat. Això passa. Perquè ara, si Rajoy o Albiol es posen a plorar avui a la televisió, tant, sí. Por favor, votem i tal. Hi ha molta iaia, hi ha molta iaia indefensa que el votarà. Sí, sí. És que aquest noi em fa pena. I aquest noi, bueno, i aquest noi... és una faixa de 2 metres. Sí, de Badalona o Rajoy. Sí, exacte. Bueno, en fi, anem amb altres temes més terribles que aquest, perquè aquest al cap i la fi ens interessa poc. Però fixeu-vos en aquest que diu... Pakistán aplaza la ejecución de un parapléjico porque no saben cómo ahorcarlo. No. Això és, perdó, és un titular de notícia. És una notícia de les últimes hores, sí, és cert. I la resposta, nois, no es queda enrere per res, ai, perquè diu... Ai, quina por que em fan. Yo lo tiraba por una cuesta hacia un acantilado como en Atrápalo como puedas. Quins referents tenim? No, és que, clar, si t'ha d'executar un tio, que els referents són Atrápalo como puedas, sí, deixem-ho estar, Que és el policia negre, no? Em sembla que, sí. Que rep tota la pel·lícula i al final surt disparat a un camp de beisbol o una cosa així. Que recordem que és O.J. Simpson. Exacte, senyor. Que va matar molta gent, però com que no es va poder demostrar... Clar, o tenia molt bon advocat, doncs mira, escolta'm. Sí, que és veritat. Ja sí que és veritat. I a més, ja veia una cosa molt rara, que em sembla que l'advocat era el pare de les Kardashian, em sembla. És una cosa molt estic inventant, però pot ser. Pot ser, una cosa així. Bé, i acabem amb un senyor que diu «Soy catalán y voy a votar al PP, el único partido que dice las cosas claras. Ah, y mis apellidos son catalanes». Molt bé, doncs enhorabona. És que això és el que té de bo poder votar, que pots votar el que vulguis. La resposta... El quan no et deixen votar. Clar. La resposta més correcta que he trobat jo a Forocotxe, a part d'algú que l'insultava, algú que l'aplaudia, és un senyor que diu «Espera, me lo apunto en mi lista de cosas que me la traen floja». Perquè també, a vegades, ens pensem que Forocotxes és el nostre blog i no pot ser. No ho és. Es van dir temes a Forocotxes amb en Jair. Moltes gràcies. De res. Què passa? Què passa, Forocotxes? Què passa?
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?